El divendres 27 es prepara una cita especial amb el Café Teatre. Jazz Bona Big Band ens farà tornar al Nova York dels anys 20 i 30. El grup ha preparat un concert de jazz amb la música de les principals figures que tocaven a les sales de concerts i ball de l'època. Sonarà la música de Count Basie, Duke Ellington i Glenn Miller. I recreant les sales de l'època actuarà el grup de ball de l'escola Black Bottom. Tot un espectacle de ball swing mentre sona la música. La festa serà una oportunitat per veure un tipus d'actuació que encara no s'ha fet mai ací a la Pobla. El concert que anem a fer el divendres que ve va ser un concert especial, va ser un concert que ací a la Pobla no s'ha vist mai, en tota la comarca tampoc. A València sí que s'ha fet alguna volta, però tenia moltes ganes de portar-lo. I va ser especial perquè anem a estar tocant una música que era, com si diguem, la música que més s'utilitzava per a aquest format de Big Band, que estava interpretat per els grans mestres del jazz, com Duke Ellington, com Basie, Fletcher Henderson, i el que anem a fer és acompanyar-ho o fusionar-ho amb el ball. Per això anem a comptar amb uns dels millors ballarins que hi ha a València, van a vindre els companys de l'escola de Black Bottom, i bueno, va ser increïble, aixina que convide a tota la Pobla i a qui vulgui vindre, perquè va ser un show molt xulo. La cita serà el pròxim divendres 27 a les 9:30 de la nit dins el Café Teatre. El grup Jazz Bona Big Band convida els veïns a assistir-hi.